després sóc jo, veuràs. Ja anem aquí. També hi ha... Que és actualitat. És actualitat quan digui el títol de la cançó, però hi ha un títol d'una cançó que es diu Hipoteca. Sí, no, perquè últimament el Solat també ha volgut ser una mica reivindicatiu. No només parlar de xorrades, que està molt bé, però hi ha un moment que dius, hòstia, hi ha molts problemes a la societat, donem-li una mica de veu, no? El tema de la hipoteca, quanta gent hi ha que... ha firmat com un pacte amb el diable i no es pot desdir, no? Sí, sí. I després un altre també que es diu que van haver-hi tantes manifestacions i tot això, una mica sobre els manifestants, perquè van anar a moltes manifestacions en aquella època, des del 15M, i es diu Carga Policial i va sobre això, sobre el tema aquest. I hi ha també cançons que barregeu cançons en català i en castellà. Sí. És curiós, això, no? És per un motiu molt senzill. El català... fonèticament dona de vegades per unes coses i per altres no. I el castellà, doncs al revés. O sigui, jo, amb el tipus de que he tingut a l'hora de composar, dic, hòstia, això en català no acaba de tirar. Doncs tiro de castellà i vaig fent una mica això. Encara que al final temes durs com hipoteques en català i el canto català i sona bastant contundent, és punky i tot això. Però és per això, al principi, bàsicament. No hi ha més, no és res polític sí, ni res. Però morau no quedaria. No, és sempre vaig morat, quedava molt llet, saps què vull dir? Per això en castellà. I una altra cosa, una altra cosa. Aquest senyor, jo no sé què va passar en un concert a Hostalets, el passat, no sé quin era, abril, maig, no sé, a la ruta 66. Sí. Us havia de veure venir a veure algú, alguna sí. persona per, bueno, possiblement, fer per gravar. Un disc. Sí, per gravar amb ell. I aquest disc, què? Hi és, no hi és? És que és complicat, perquè aquest contacte era d'un cantant que teníem abans, amb Nots Latina, i aquest era el problema. Clar, no ser el cantant aquest i trencar partit peres amb ell una mica, doncs clar, el contacte era seu i no va acabar molt bé la història. Val. Però bueno, jo què sé, més oportunitats hi haurà, se'n varien.